Hola, en esta ocasió anem a explicar l'examen de valencià de 2014 de juliol, l'opció A. És el text que comença amb dir de què va Translations. Aquí tenim el text, però passem directament a resoldre les preguntes. De la primera part, el tema, podem dir que és la substitució lingüística, podem complementar-ho dient que és del gaèlic i del català, també podríem haver dit que és la colonització i substitució lingüística, o l'escola i toponímia, el procés de substitució lingüística i de colonització. Com veieu, en les tres formes que vos he aportat està la paraula substitució lingüística, i és que hem de fer servir el lèxic específic de la sociolingüística per a treballar, per a especificar el tema d'aquest tipus de textos. Quant a les parts, està dividit en tres. La primera, que és la introducció, on s'introdueix el tema concretat sobre l'obra Translations de la línia 1 a la 10. La segona part, de l'11 a la 25, és el cos argumentatiu, en el qual planteja les peces clau del procés de substitució lingüística i la colonització. I finalment, la tercera part, de les línies 26 i 27, com a conclusió, sobre la pretensió d'esborrar la llengua del país. Quant al resum, la meva proposta és aquesta. L'obra teatral Translations se centra en el llenguatge. Arran d'això, estableix el paral·lelisme entre la colonització i la substitució del gaèlic per l'anglès i la situació del català. Defensa que l'escola i la toponímia són peces clau en el procés de substitució lingüística causada per la colonització. Focalitza la importància de l'escola en el procés de colonització i es vincula l'anàlisi dels factors de colonització i substitució amb l'acció de l'obra. Conclou amb que es pretén esborrar la llengua del país. Passem a la primera pregunta del comentari tal qual, i és sobre la tipologia. Es tracta d'un text argumentatiu o expositiu argumentatiu, i jo he assenyalat aquests trets. Exposa críticament i raonadament, és a dir, estaríem parlant ara de que és un text que expressa una opinió i que ho fa arran d'una estructura argumentativa. Diu així: exposa críticament i raonadament què significa un procés de colonització en què estableix el paral·lelisme entre la situació descrita per la peça teatral i la realitat catalana. No evita demostrar-se crític davant aquest procés i emfasitza el paper de la llengua i de l'escola en la pervivència d'una cultura. Segueix, doncs, un procés de raonament sobre el qual fonamenta l'estructura argumentativa del text. És a dir, el que fèiem ací és dir que el text presenta l'opinió de l'autor, però no ens quedem ahí, sinó que en diem sobre què és aquesta opinió i quina és, d'acord? I a més ho relacionem amb l'estructura que acabem de comentar en la pregunta anterior, que és típicament argumentativa. Més trets. Per exemple, la posició de l'autor es fa present per mitjans diversos al text. Elements de modalització. És a dir, encara que la modalització siga una altra pregunta de l'examen, que no l'han preguntada en aquest cas, la modalització és una característica típica dels textos argumentatius. Per tant, els elements modalitzadors són mostra d'un text argumentatiu. Per exemple, les mostres de primera persona, com les que veieu ahí, així com l'ús de lèxic valoratiu, subjectiu, i el qual ajuda a l'autor a demostrar la seva posició davant del tema tractat. Ahí podeu llegir els exemples que hi ha al text. Caldria indicar també, per què no, les línies en què es troben. Pregunta del registre. El registre que usa el text és un registre formal, també estàndard culte. Aquest registre és propi, sobretot, del canal escrit. Aquest, i sobretot en aquest cas, exigeix un cert grau d'elaboració, no és espontani, d'acord? En aquest cas, es tracta d'una crònica sobre l'escena d'una obra teatral, és a dir, la intenció en la qual ha sigut creat el text també especifica quin registre s'usarà. Les cròniques sobre obres teatrals, igual que les ressenyes literàries, doncs usen un registre formal. El text inclou una reflexió de contingut, sobretot sociolingüístic, per tant, cal destacar, quant al lèxic, la presència de terminologia específica del camp de la lingüística, de la sociolingüística i de la història i de molts llenguatges generals més tots formal. És a dir, hi ha terminologia molt concreta, molt especialitzada de la sociolingüística i al mateix temps també hi ha llenguatge general, encara que és formal, no és llenguatge utilitzat que usaríem en qualsevol àmbit d'ús informal. També podem parlar de la complexitat de la sintaxi, és a dir, de l'ús de la llengua. I finalment, una idea podria ser marcar aquest estàndard dient que no hi ha marcadors del dialecte, és a dir, no hi ha
formes dialectals molt concretes, no? Hi ha aquests marcadors geolectals. Per això sabem que usa un estàndard de la llengua. Passem a l'anàlisi lingüística. Una obra, això se li diu, és una A àtona en contacte amb una O. Llavors diem una obra. Ens obliga. La S és sonora perquè va en contacte en la vocal d'obliga, en la O. Llavors se sonoritza. Exemplars. La E és tancada perquè la E ahí, en aquesta paraula, és àtona. I recorde que totes les àtones són tancades. I finalment responen. La O és oberta. Jo vos animo a pensar, per exemple, en la paraula del castellà respuesta, eixa UE ens pot ajudar a saber que la O de responen és oberta. Quant als pronoms, quan se li preguntava per la intenció política del seu text, li sempre és un complement indirecte i en aquest cas se refereix a l'autor de l'obra. Forçosament ens obliga a reflexionar-hi. Eixe i substitueix a un sintagma que comença per una preposició que no és de, en aquest cas sobre la nostra pròpia situació històrica i fa una funció de complement de règim. I això ja ho posaren en pràctica els romans. En el text se refereix a això, a substituir la llengua, i és un complement directe. I finalment, l'objectiu és desterrar la llengua pròpia i esborrar-la literalment del mapa. Se refereix a la llengua pròpia i fa funció de complement directe. Acabem amb l'última activitat, paral·lelisme. Un paral·lelisme és una correspondència o concordança per semblança entre dues coses o dues persones. Podríem establir com a sinònims correspondència, concordança, semblança, paregut, proximitat, relació. La segona paraula, instrumentalització, significa servir-se abusivament d'algú o d'alguna cosa, és a dir, convertir alguna cosa en un instrument per aconseguir un fi. Com a sinònims, utilització o ús. Llegat és allò que es deixa en testament. Com a sinònims, herència, patrimoni. I finalment, aliè és ajeno en castellà. Significa d'altre, d'un altre, que és estrany, que no té relació amb una persona. I com a sinònims, doncs, estrany, no propi o foraster. I això és tot. Anoteu-vos si teniu alguna pregunta per a poder consultar-la.